Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics. Avui vos parlem des d'un hotel de Castelldefels, a la comarca del Baix Llobregat, donat que estem de gira per Catalunya fent tallers del Doblem en català, una iniciativa d'APROCAT, l'Associació per la Promoció del Català, de l'AIFA, l'Agència d'Informació, Formació i Foment de l'Audiovisual, i de Tirant de Veu, per donar a conèixer justament el món del doblatge de manera lúdica i festiva a l'alumnat dels diversos nivells educatius. I avui, justament, dins de l'espai de Píndoles per Valencià, volem parlar-vos del concepte cinema en valencià. Tenim diverses novetats al respecte i volem comentar-vos-les totes elles. La primera novetat és que dins d'esta mateixa setmana, des del 21 d'abril i fins al 12 de maig, Radio City organitza el seu Festival Internacional de Curtmetratges, en el qual també participa l'entitat l'AIFA, l'Agència d'Informació, Formació i Foment de l'Audiovisual, a través del Festival Tirant Avant. Enguany hi ha 5 produccions en valencià a concurs. La producció Mare, d'Anna Barberán. Després també tenim la producció Habitat, d'Helena Escura. Una tercera producció enguany, que és el curtmetratge Huelo, del director Víctor Blanes Picó. La producció El Maestrat Filmat, un curtmetratge dirigit per Fermín Sales. I finalment, La Gàbia, un curtmetratge d'Adán Aliaga, el director de les Comarques del Sud. Totes aquestes produccions les podreu veure al local de Radio City, a la ciutat de València, el diumenge dia 23 d'abril, el dimecres 26 d'abril i també el dimecres dia 3 de maig. Podeu consultar tota la informació a Radio City, Festival Internacional de Curtmetratges. Per altra banda, volem comentar-vos també que l'Institut Valencià de Cultura presenta un canal de cinema valencià amb 150 títols dins de la plataforma Filmin. Això ha estat una iniciativa molt recent i, per tant, si entrem al web corresponent de l'Institut Valencià de Cultura, podrem veure la llista de produccions que s'han inclòs en aquest catàleg que podrem visionar dins de la plataforma Filmin. Així hi ha tot tipus de produccions, des de llargmetratges de ficció actuals, altres produccions de ficció, després també molts documentals que n'hi ha, i hi ha un apartat específic de documentals de temàtica valenciana, però també de cinema en versió original en valencià. Feu una ullada perquè val molt la pena per a totes les persones que estiguen interessades en el cinema en valencià, però també per a aprendre i practicar el valencià oral. Per altra banda, volem recordar-vos que també dins d'aquest mes d'abril hi ha el documental del mes dins d'Acció Documental Plus de DACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació. El documental que es projectarà es titula Memòries del Tsunami, i serà l'Acció Documental Plus el dimarts dia 25 d'abril, a les 18 hores, a la Sala d'Octubre, Centre de Cultura Contemporània, a la ciutat de València. I finalment, volíem també comentar-vos que el Festival Tirant Avant Escolars 2023, que té una secció d'àmbit de tots els països catalans dins de l'apartat Bon Dia Alumnat Audiovisual, continua amb les seues inscripcions fins al 30 d'abril. Per tant, qualsevol producció d'àmbit de països catalans de qualsevol nivell educatiu, sigui d'infantil, de primària, de secundària, d'universitats, etc., pot fer encara la seva inscripció. Podeu informar-vos en tirantavant@gmail.com o al WhatsApp 608-58-21-37. Repetim, fins al 30 d'abril per a inscriure qualsevol producció a concurs, produccions d'àmbit educatiu, d'àmbit escolar. I fins així la informació d'avui dins de l'espai Píndoles pel Valencià. Salut i fins la setmana vinent. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.